Magicians de l'Àfrica és el títol de l'exposició que acull la galeria Kiwing de Palma fins al 10 de setembre. És una mostra de la diversitat i de la riquesa de l'art africà a través d'obres de moments històrics molt diversos. Escultures remotes, dibuixos didàctics sobre cultura o fotografies d'estudi són un tast de l'art africà que es pot observar a la galeria Kiwing de Palma. La idea de reunir tots aquests elements sota el títol Magicians de l'Àfrica no és fruit de la casualitat. Vendria arrel d'una exposició que va tenir lloc en el Museu Pompidou de París fa uns anys, i el títol originari era Magicien de la Terre. I el que pretenia una mica aquesta exposició era aportar altres visions que tal vegada no fossin tan eurocentristes o centrades en Occident, com una manera també de reivindicar. En el seu moment, aquests objectes varen tenir una utilitat quotidiana com pugui ser la de subjectar les portes. Ara són considerades escultures fonamentals de l'art africà. Per això no és casualitat que l'artista francès Bertrand Lavier les hagi volgut imitar amb aquesta peça contemporània. Aquestes altres més petites varen ser creades per donar importància a l'habitual naixement de bessons en una tribu africana. Deixant l'anonimat a part, l'exposició segueix amb els dibuixos de Frederic Brulí. En llapis de colors i un simple cartró, l'artista deixa constància dels símbols essencials de la cultura bété. La mostra africana es completa amb 13 retrats del fotògraf malinès Sidhu Keita. Són imatges preses entre 1949 i 1959 i que representen els canvis socials que hi va haver a les portes de la independència de França. Pels qui vulguin fer aquest recorregut artístic africà, encara tenen temps fins al 10 de setembre.